Bona tarda a tothom. Benvinguts a l'Acadèmia del País, l'Institut d'Estudis Catalans. És un gran plaer ser aquí amb vosaltres i sobretot celebrar, com estem fent, els 300 anys de Bernat Metge, de la mort de Bernat Metge, un dels filòsofs més extraordinaris de la història d'aquest país. Li devem, només que li devéssim l'Osomni i el llibre de Fortuna i Prudència, doncs tindríem i tenim un deute immens amb ell i amb algun altre pensador, com Roís de Corella, de la mateixa època, o Francesc Eiximenis. Jo penso que aquesta trinitat, Roís de Corella, en Bernat Metge i Francesc Eiximenis, al país li ha... els hi ha d'agrair infinitament l'obra que van fer, perquè el nostre renaixement, gràcies a ells, va ser, en el cas de Eiximenis, prerenaixement, però són de transició els tres, són part fonamental del pensament europeu de l'època i ens situa com a una nació que ha tingut problemes bastant seriosos en el camp de la filosofia, com tots sabeu, per l'època de la decadència, que no és pas a ignorar, però realment és amb ells, aquests grans, que hi tenim un deute immens, perquè la continuïtat i la tradició és fonamental en qualsevol cultura. Dit això, per això és un plaer immens que l'Institut d'Estudis Catalans, i és lògic que aquesta Acadèmia Nacional commemori i celebri dientment la seva vida i la seva obra, i que la reconsiderem a la llum del nostre temps. I vam encarregar a la comissària, a la vicepresidenta de l'Institut, que tinc a la meva dreta, que se n'encarregués i fa de comissària de la reunió d'avui. No dic res més, només em limitaré a donar paraules i escoltar els nostres conferenciants. En Francesc Ten, que farà de rapsoda, que és el que és, en Lluís Cabré, en la Lola Badia, l'Alejandro Coroleu i una cloenda que sentirem, unes reflexions de la vicepresidenta, que casualment, no és casualment, però és feliçment, per feliç coincidència, la vicepresidenta de l'Institut és una especialista en humanisme. I no cal que us digui que en Bernat Metge, junt amb els dos altres que he esmentat, Eiximenis i Roís de Corella, és el gran humanista català i un dels humanistes europeus que va reviscolar el pensament antic, va modernitzar la mentalitat dels europeus i va iniciar la filosofia contemporània, moderna i contemporània. O sigui que, amb això dit, em penso que no tinc res més a dir, sentirem en Francesc Ten, que ens farà una selecció de fragments de les obres d'en Bernat Metge. Francesc, quan vulgui. Entre els antics filòsofs, fou gran qüestió què era l'ànima. He dit Nasica que el cor, Empèdocles la sang. Altres digueren que una part del cervell tenia el principat de l'ànima. Altres que el lloc i cadira de l'ànima eren en el cor, altres en el cervell. Zenó diix que l'ànima era foc, Aristòxen harmonia de sons, Xenòcrates nombre. Plató fanyer triplicitat en l'ànima, el principat de la qual, so és la raó, posar en el cap i les dues parts, so és ira i cupiditat, volgué separar, posant ira en els pits i cupiditat de just les entràmenes. Dicearc dix que l'ànima no era res, i que vanament deia hom animals i coses animades. Galè diix que l'ànima era complexió, altres que era cos. Aristòtil, que après de Plató, s'acostà més a la veritat que els dessús anomenats, diix que era endelèquia, vocable grec que vol dir continuat moviment i perdurable.
E cascú dels de sus dits s'esforçà a provar la seva opinió com ells pogué. Però els doctors de l'Església de Déu, los quals molt profundament he bé i han vist, afirmen, ja et sia que en diverses maneres ho diguen, que l'ànima de l'home és creada per Déu substància espiritual pròpia, vivificadora del seu cos, racional e immortal, en bé en mal convertible. E sàpia certament que així és. Però, per tal que ells ho entenes, declarar-t'ho he breument. L'ànima és ser creada per Déu. El cul que raó haja no ho ignora. Car tota cosa que hi ha existència o és creador o és criatura. Mas alguna criatura no pot ser substància creadora, car tota cosa que hi ha haver substància creadora, cuvé que l'haja de Déu, pois no la pot donar a altres, car per sola rebuda, tan solament que l'haja per si, car en altra manera seria creadora. Resta, doncs, atorgar que Nostre Senyor Déu l'haja creada, qui evidentment pot crear coses mortals e immortals. Que l'ànima sia substància espiritual, qui ho pot negar? Vivificadora és del seu cos, car en continent que li és donada, ama de gran amor lo seu càrcer. Ama-lo per tal com no pot ésser franca. Tormentada és forment per ses dolors. Dubta la mort i no pot morir. I així és temerosa del cas del seu cos per tal que més per ell sia sostenguda. I ella, amb los ulls del cos, s'adelita en veure belles coses. Amb les orelles oir melodia, amb l'onar sentir odors plaents, amb l'ogust bones sabors, amb l'otocament coses molles, dures, aspres i llises tocar. I ja et sia ella d'aquestes coses no ús, ne se'n sostenga, però com li són llevades ha de so gran tristor desitjant aquelles, no així com a profitoses ne plaents a ella, naturalment, mas al cos seu. I a vegades, per complaure-li, peca. La vida, doncs, del cos és presència de l'ànima per ell rebuda, i la mort és departiment d'aquella, la qual, vivent lo cos, és tota en les sues parts, i en un lloc no és menor que en altre. Bé, però, és veritat que en algun lloc s'ha pus ardentment i en altre pus flacament, però en cascun lloc del cos s'estén i li dona vital força i nodriment competent, i no pot eixir del cos com se vol, ni romanir-hi com el seu creador l'enmana així. Quan a ella és manat estar, totes les portes li són tancades. Puix, obren-se-la com li és manat el contrari. I pots-ho veure que es conjorn, car molts homes seran terriblement nefrats i no morran. Altres, per fort lleugeres ocasions, retran l'esperit. Racional és, no em pens que algú hi dubta quan veu que tracta coses divinals, sap les humanals, aprèn moltes arts i nobles disciplines. Donat és a ella comprendre les cogitacions i amb la llengua exprimir aquelles. Ella, posada en lo cos, veu moltes coses. E quaix per tot lloc s'estén i del cos no es departeix. Mou-se en si mateixa, així com en un gran espai corrent, discorre i presenta a si so que amb la sua cogitació veu, e dotada de raó. Ha trobades diverses figures de lletres, utilitat de diverses arts i disciplines, ha cinyides ciutats d'amor, los fruits de la terra millorats amb indústria, discorre les terres i la mar, forada grans muntanyes, fabrica ports a utilitat dels navegants i ha ornada la terra amb vells edificis. Doncs, qui pot dubtar de la sua raó? Com il·luminada per lo seu creador fa ésser vistes coses tan meravelloses fetes per art? Immortal és, encara més, l'ànima racional, i no em pens que hi dubtes. Ara, doncs, atén diligentment i dir-te'n he algunes raons que els mestres de les lletres seculars i altres que els teòlegs verdaders han posades.
No és res en natura que record les coses passades e preveja les esdevenidores e puja abraçar les presents, sinó l'ànima racional. No es pot trobar que puja per venir sinó de racional. No es pot trobar que puja per venir sinó de Déu. Així que tot so que sent, que sap e que viu, ressemblant és a Déu. Com l'ànima racional, doncs, senta, sàpia e visca, segueix-se que és semblant a Déu e, per conseqüent, immortal. Més encara, tota substància intel·lectual, per tal com és separada i no dependent del cos, és incorruptible. Mas l'ànima racional és substància intel·lectual. Convé, doncs, que sia incorruptible. Plus abans, totes les coses simples i sense composició, així com Déu, àngel i semblants, són immortals, car són privades de contrarietat, que és causa de corrupció, la qual no pot ésser sinó en coses compostes. Mas l'ànima racional és simple naturalment, és sense composició, car de no res la creà Déu, doncs és immortal. Encara més, alguna forma no es corromp sinó per acció de son contrari o per corrupció de son subjecte o per defalliment de la sua causa. Per acció de son contrari, així com per la carlor, que es destrueix per acció de fredor. Per corrupció de son subjecte, així com destruït l'ull, se destrueix la virtut visiva. Per defalliment de la sua causa, així com la claredat de l'aer, que cessa defallint la presència del sol, que era causa d'aquell. Mas l'ànima humanal no es pot corrompre per acció de son contrari, car alguna cosa no és a ella contrària, com per l'enteniment possible. Ella sí, a coneixedora i receptiva de tots los contraris, semblantment ne per corrupció del seu subjecte, com ella sí a forma no dependent del cos, segons son ésser, ne per defalliment de la sua causa, car no pot haver alguna causa sinó eternal. En alguna manera, doncs, no es pot corrompre i, per conseqüent, és immortal. Senyor, no us vull els dia present, sinó que us atorg que molt bona persuasió m'haveig feta, però algunes n'hi ha que, mon juí, sens fe, no conclouen tan necessàriament que hom no hi pogués raonablement contradir. A la veritat, Senyor, les cinc darreres m'aparen molt pus fundades que les altres i fort raonables i exemptes de tota contradicció. És m'avijares que aquell a qui comença que tota cosa que per si mateixa se mou és eternal, haja posada Ciceró en el seu Tusculà. Molt bé, Francesc Ten, moltíssimes gràcies per la vostra iniciació a Bernat Metge. Ara sentirem en Lluís Cabré, que ha estat el professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ha estat professor a la Queen Mary College de la Universitat de Londres i a la de Girona, doncs que ens parlarà de Bernat Metge, home de lletres. Endavant, moltes gràcies, Lluís. Moltes gràcies. Senyor president, senyora vicepresidenta, senyores i senyors. El 1922 es va fundar la col·lecció d'edicions de clàssics grecollatins patrocinada per la Fundació Bernat Metge, que encara avui honora les lletres catalanes. A l'opuscle de presentació, el director, Joan Estelric, deia que no s'inspirava tant en la biblioteca Tobneriana de Leipzig o en la dels Classical Texts d'Oxford, com en la col·lecció francesa batejada amb el nom de Guillaume Bude, llavors considerat el pare de l'humanisme a França. Si Bernat Metge hagués pogut saber que mereixeria al segle XX l'honor d'equiparar-s'hi, hauria restat tan afalagat com sorprès. L'Arxiu Reial conserva certament un bon nombre de cartes llatines redactades per Metge en qualitat de secretari del rei, algunes prou elaborades. Però, de fet, ell no va escriure mai cap obra literària en llatí. I de grec no en sabia gens, naturalment. Llavors no en sabia del tot, ni tan sols el seu admirat Francesco Petrarca, a pesar d'intentar aprendre'n de gran per poder llegir Homer. Tanmateix, els textos llatins, medievals o clàssics, són gairebé sempre presents al rerefons de l'escriptura en català de Bernat Metge. A vegades com un ressò llunyà, a vegades com un model immediat,
que transforma per al seu públic de la cort. En primer lloc, doncs, per mirar d'esbossar el seu perfil intel·lectual, és el que m'han demanat que faci, convé veure quina devia ser la seva formació escolar. Car a mitjan segle XIV, aprendre llatí era el camí natural per adquirir les lletres, val a dir, la gramàtica i la retòrica. Bernat Metge va néixer el 1348 o una mica després a Barcelona, a l'actual carrer de la Llibreteria, ben a prop de la Cúria i el Palau Major, quan la plaça de Sant Jaume era molt més petita. El carrer era llavors el de l'Especieria i el seu pare Guillem hi tenia l'obrador. Documenta Martí de Riquer, que fa un parell de dies va fer, 99 anys. Sempre Martí de Riquer, que hi havia una gàbia per tenir canalla, és a dir, per aprendre a caminar. De manera que Bernadó hi devia passar la infantesa envoltat d'espècies, xarops i lletobaris d'ús farmacèutic, culinari o cosmètic, i envoltat també de paper i components de la tinta, perquè els especiers tant feien d'apotecari com venien material per escriure cartes. Guillem Metge, el pare, prestava els seus serveis a la reina, però va morir el 1359, quan Bernat encara era un nen. I la mare, Agnès, es va casar a l'alça amb un escrivà de la cort, Ferrer Sayol, i va vendre el negoci d'especieria. Poc després, Sayol fou promocionat a protonotari de la reina Leonor, la tercera esposa del rei Pere III. Aquest càrrec comportava el registre de la correspondència i la responsabilitat de corregir la gramàtica i la retòrica de les cartes segons Bertader Llatí. Podem suposar, doncs, que el padrastre de Bernat es va encarregar d'educar-lo en aquestes disciplines escolars, ja que el desembre de 1370 Bernadó jura com a notari reial i pocs mesos després ingressa a l'escrivania de la reina com a ajudant de registre. Devia tenir 20 i pocs anys a tot estirar. En poc temps, doncs, va passar d'un futur destinat a vendre paper de carta a la capacitat d'escriure-les ell mateix, les cartes, i les lletres catalanes van guanyar de passada un dels seus millors escriptors. L'educació en una escola d'un notari volia dir aprendre un ofici prou diferent de la formació que es podia adquirir passant per les aules municipals o els estudis conventuals i provincials que conduïen a la universitat en el millor dels casos. A banda dels coneixements jurídics, el futur escrivà s'exercitava en el domini de l'art dictatòria, l'art de redactar i ornamentar les cartes, partint d'un aprenentatge pràctic del llatí, la gramàtica per antonomàsia. Després de l'alfabet i formes bàsiques com la declinació, el noi tutelat pel notari es trobava per començar amb models llatins elementals, com ara els salms, els distica catonis, un compendi de versets amb màximes morals com atribuïa Cató. Després venien altres auctores minores, sovint medievals i en vers, que és més fàcil de memoritzar. L'etapa més avançada del programa portava els auctores maiores, clàssics llatins en prosa i en vers, entre els quals, al segle XIV, podia haver-hi diàlegs breus de Ciceró, sàtires de Juvenal, parts de l'Eneida de Virgili, alguna tragèdia de Sèneca, en vers, o certes obres d'Ovidi, per exemple. Gràcies als estudis de Robert Black i Gabriel Lapomaro, avui sabem que entre els autors menors i els majors, entre una etapa i l'altra, anava bé llegir la Consolació de la filosofia de Boeci a manera de text intermedi. Una mena de pre-first certificate, diríem avui. Penso que se'n diu B1. No podem assegurar què va llegir Bernat Metge mentre aprenia llatí en la seva adolescència. Però sí que podem afirmar que lectures com les esmentades es troben al rerefons de la seva obra, filtrades per la seva peculiar manera d'entendre la literatura. En una primera etapa de la seva producció, va compondre un sermó humorístic en vers amb la finalitat de parodiar els sermons catequètics de l'època. Aquest sermó de Metge comença amb una sentència profana que dona la volta a l'arrel litúrgica d'un sermó seriós. Tots els sermons començaven amb una frase d'una epístola de l'Evangeli, segons l'octava. Diu Metge:
segueix que el temps qui viure vol, si no, podries trobar sol, a menys d'argent. Fem com fa tothom si volem viure bé, altrament ens trobarem sols i sense diners. Aquest principi s'amplifica llavors per mitjà d'una llista de consells que recorden l'estructura de llibres escolars, com per exemple els Distica Catonis, sinó que ara la moral s'ha capgirat i l'autor recomana l'engany per prosperar. Diu, per exemple, si volets estament en cort, si ets frescal. O bé, és molt actual, e mostrarets amistat vera a qui us fa nosa. La conclusió afirma amb despreocupació que així hom s'alliberarà de la flama de l'infern, la por que els predicadors de debò sempre feien present a l'audiència. No podem deduir d'aquesta obreta primicera que metge fos un cínic ni un descregut. L'humor salva sempre la complexitat humana, o la protegeix. Sí que en podem deduir que tenia presents els llibres escolars i prou sentit crític, o de l'humor, i això es comprova amb més seguretat en altres obres. El 1381, o poc després, quan la banca barcelonina es va ensorrar a resultes d'una crisi financera europea de gran magnitud, terrible com l'actual, metge va compondre en vers una obra més ambiciosa, el llibre de Fortuna i Prudència. Ell mateix és el protagonista, queixós i suposadament empobrit, d'una ficció que el du del port de Barcelona a la meravellosa illa de la deessa Fortuna. Allí discuteix i es baralla amb la deessa i després dialoga amb Prudència, que la consola explicant-li el valor de la providència cristiana. Les tres fonts principals de l'obra procedeixen de la formació escolar de l'autor. La primera és la consolació de Boeci, ja esmentat, li permet presentar-se com un home caigut en desgràcia que ha perdut injustament els béns i la posició social. La segona és l'elegia d'Enric de Settimello, un dels autors menors més populars, li deien l'Arrighetto, que inspira bona part del lament retòric i la baralla amb Fortuna. La tercera font és l'Anticlaudianus de l'A de l'Illa, que li ofereix el model per la descripció de l'illa fabulosa i la de Fortuna. La deessa amb dues cares, una riallera i agradable, l'altra plorosa i repugnant. En adaptar aquestes tres fonts llatines, metge prescindeix dels referents més clàssics. Segurament perquè pensa en el públic cortesà del seu temps. Per exemple, allà on Boeci, encara romà, havia citat un exemple de la guerra civil entre César i Pompeu, procedent de Lucà, és clar. Metge hi col·loca un exemple contemporani. La guerra fratricida pel tron de Castella entre Pedro el Cruel i el seu germà bastard, Enrique de Trastàmara, que el va auxir al Campo de Montiel el 1368. I quan adapta els hexàmetres de l'A de l'Illa, metge conjuga el llatí amb una traducció francesa anterior i encara hi afegeix motius ben pròxims al seu públic. De manera que a l'Illa de Fortuna, en versió catalana, hi trobem un presseguer, una oreneta i una cigala, tots tres ben mediterranis. Diríem, en conclusió, que metge llegeix en llatí i pensa en llengua romànica mentre confegeix aquest primer diàleg que li permet dubtar amb obstinació d'una veritat de la fe, val a dir la justícia divina, tan difícil d'entendre per als mortals aferrats a la raó natural. El final del llibre de Fortuna ens torna a la realitat. El protagonista, de nou a Barcelona, cuita arribar a casa a Punta d'Alba, no fos que els veïns en malparlessin, ja que en aquesta ciutat, diu, també és actual, només s'hi respecta el qui té un estat gran, una bona posició. El qui no la té afegeix i va almenys com un cargol. La moral i l'humor d'aquest final no s'allunyen gaire del sermó. També podrien pertànyer a aquesta etapa intel·lectual un lucidari perdut, una obra de la qual només se'n conserva una referència en un inventari, i una adaptació en prosa d'un fragment del poema de Bètola, La Belletona, una comèdia escolar medieval com atribuïa Ovidi pel simple fet que n'era el protagonista. Segons l'argument,
Ovidi, famós a l'edat mitjana per la seva poesia eròtica, va voler seduir una jove mitjançant les arts d'una velleta. I aquesta Celestina va enganyar-lo i Ovidi es va trobar allitat amb la vella. De manera que, desenganyat, es va convertir en un enciclopèdic savi cristià. Malgrat l'anacronisme, metge encara creia en l'autoria d'Ovidi, falsa de totes totes, que Petrarca ja havia denunciat. Doncs ja es pot veure que el retrat de l'autor fins ara no té cap punt de contacte amb el d'un autèntic coneixedor dels clàssics. Aquestes obres, totes amb el rerefons del llatí escolar, metge les va confegir mentre progressava la cúria. Hi havia ingressat el 1371, com hem vist, i a la mort de la reina va passar com a escrivà al servei del príncep Joan, casat el 1380 amb Violant de Bar, neboda del rei de França, Carles V el Savi. Finalment, després de l'entronització del príncep, ara Joan I, va esdevenir-ne secretari al càrrec de màxima confiança el 1390. En aquests anys van arribar a la cort catalana prou llibres de les Corts de França, entre d'altres raons perquè Carles el Savi havia fundat una magnífica biblioteca a la Torre del Louvre. De fet, uns quants dels 800 volums que va arribar a reunir Carles el Savi encara formen part de la Biblioteca Nacional de França, avui a París. Carles el Savi, doncs, havia creat un model cultural que Joan d'Aragó emulava mutatis mutandis. Per aquesta via francesa van arribar diversos llibres, com ara el Roman de l'Arròs, que és molt important pel llibre de fortuna, i va arribar també un compendi de Philippe de Maizière, que contenia al final una versió en francès de la Griseldis de Petrarca. Aturem-nos en aquest replà. La Griseldis de Petrarca és una traducció lliure al llatí de l'última de les 100 novel·les del Decameró de Boccaccio. Reescrivint-la i acompanyant-la de comentaris sobre la traducció i el sentit de la història, Petrarca va voler dignificar l'original italià dotant el relat d'un valor universal, cristià i alhora clàssic, com un exemple de fidelitat conjugal contemporani a recordar per sempre. Com si fos, opina potser el millor lector de la Griseldis de Petrarca, Guido Martellotti, com si fos digne de ser inclòs en el Rerum Memorandarum Libri. A l'escriptori de metge van coincidir-hi el text llatí de Petrarca i la versió francesa de Maizière, dedicada a una alta dama de la cort de París. I ell, amb els dos fils, va teixir la història de Voltaire i de Griselda, adreçant-la a una dama de la cort reial, com en el model francès, si bé ara a Barcelona, però conservant el marc epistolar i alguns comentaris clàssics de Petrarca glossats en Valeri Màxim. En l'exordi de la carta i al final, metge elogia l'autor admirat. La frase més cèlebre diu, cito, Petrarca, poeta laureat, en les obres del qual jo he singular afecció. No hem de sobrevalorar aquest episodi. Metge es convertia certament en el primer autor peninsular a traduir una obra de Petrarca, però aquests elogis no eren estranys en textos francesos anteriors ni senyal de cap descoberta singular. Hem de notar encara que metge seguia traduint, o millor diríem, adaptant, amb un peu en el llatí i un altre en una llengua vernacla, o francès en aquest cas, com ho feia a l'Anglaterra contemporània Geoffrey Chaucer, que va tornar d'Itàlia carregat amb totes les obres de Boccaccio i algunes de Petrarca, però mai ningú l'ha considerat un humanista per això. No hem, doncs, de sobrevalorar aquest episodi, però tampoc no hem de menystenir el valor del Voltaire Griselda, perquè metge va inaugurar-hi el conreu d'una prosa llatinitzant i va demostrar, a diferència del seu model francès, la capacitat d'entendre la intenció de fons de Petrarca. Això és, la voluntat de presentar la història com un exemple modern i versemblant amb rerefons clàssic. Com va observar fa molts anys Jaume Torró, en aquest text apareix per primera vegada l'expressió amor conjugal, amor conjugalis en Petrarca, un terme
que ens orienta cap al model d'una societat més moderna que en el futur reconeixerà la vida activa matrimonial per sobre del celibat i la vida espiritual del monjo, i si no per sobre, si més no al costat. Concluguem. El Baltere Griselda, metge, professa una admiració per Petrarca, que tal vegada provenia de la simpatia natural que un professional de la redacció de cartes com ell havia de tenir per un col·lega cèlebre que dignificava el gènere i que de fet creava l'epístola. La versió de metge, en qualsevol cas, li va guanyar pública fama. Una seva filla es deia Griselda. Per desgràcia, no podem saber si va néixer abans que el pare escrivís l'obra o després, si és primer l'ou o la gallina. I el nom Griselda es va popularitzar. De les moltes Griseldes que van apareixer als arxius, n'hi ha una que ho demostra. L'any 1420 consta una Griselda ja casada amb un vidrer de Morvedre i, per tant, batejada el 1405 o abans, és a dir, que es deia Griselda gràcies a la fama de la Griselda de metge. Això confirma una frase del mateix autor, que 10 anys després, a l'Usomni, va deixar escrit que la història de Griselda, cito, per mi de llatí en nostra vulgar transportada, traduïda, ja la reciten per enganyar les nits, les velles, quan filen en hivern, entorn del foc. És una frase que té gràcia perquè està treta d'altra banda d'una epístola de Petrarca. Després de la Griselda, ja venen en l'escassa producció de metge l'Apologia i l'Usomni, dues obres molt vinculades, les dues que han fonamentat la reputació classicista de l'autor. Abans d'escriure-les, metge va passar 4 mesos a Avinyó, de gener a abril de 1395. Avinyó era llavors ciutat pontifícia i la ciutat on havia residit Petrarca molts anys. Metge hi va anar ben recomanat pel rei com un ambaixador, i doncs hi podia accedir a les formidables biblioteques del papa Benet XIII i els cardenals, a un dipòsit d'obres de Petrarca i Ciceró que a Barcelona segurament no es trobaven. Aquest trimestre llarg, es conserva una carta del rei Joan demanant-li que faci el favor de tornar si ha acabat les feines de l'ambaixada, aquest trimestre llarg potser va ser una mica com una beca a l'estranger de curta durada, d'aquelles que fa 30 anys obrien les portes a un món bibliogràfic desconegut o conegut d'oïdes. En aquest cas, a llibres que havia posat en circulació el primer humanisme italià. S'ha suposat que el primer reflex d'aquestes noves lectures, que ja no són escolars, és l'Apologia, una obra de la qual només conservem el fragment inicial. A vegades es diu que metge no la va acabar, però no hi ha cap mena de prova, perquè el text s'acaba a mitja frase, el text que es conserva copiat, i és absolutament impossible que un autor abandoni una obra a mitja frase, oi? Per tant, senzillament se'ns ha perdut el que potser seria el millor exemple de prosa classicista en català. En aquest fragment de l'Apologia, que potser és de 1395 i en l'Usomni, acabada pocs anys després, metge va obrir les lletres catalanes a un món intel·lectual d'una profunditat fins a llavors ignorada. En els 5 minuts que em resten, miraré de justificar amb mesura aquesta apreciació. Tant a l'Apologia com a l'Usomni s'hi observa el model del Secretum de Petrarca, l'obra que inaugura el gènere del diàleg personal, intel·lectual i literari, i el projecte cap al Renaixement. Sembla que metge, llest com ell sol, sense la formació humanista de Petrarca, es va donar de la novetat que representava aquest gènere. A l'Apologia és evident per una cita literal del Secretum i per la tècnica del diàleg dramàtic, és a dir, per la novetat de fer parlar els interlocutors directament després d'indicar-ne el nom, sense les fórmules «dix ell» i similars. Aquesta forma del Secretum procedeix dels diàlegs de Ciceró, com diu el mateix metge, i vivifica el diàleg, que es representa sense intermediari als ulls de la ment del lector. I això comporta una nova manera d'entendre el gènere, un punt de vista. L'autor desapareix.
augmenta la familiaritat entre els protagonistes, manifestada també en el tracte, el to de les rèpliques i la intimitat d'una conversa que en Petrarca va més enllà de la filosofia i entra en el territori de la ficció autobiogràfica, en un món de lectures i passions, l'amorosa i la intel·lectual. Aquesta concepció del diàleg es demostra també a l'Usomni, encara que torni a incorporar els verbs de dir, però ja havia après la tècnica de fons. Encara doncs que l'Usomni torni a incorporar els verbs de dir i, com va observar Francisco Rico, faci marxa enrere en aquest sentit, és una obra que segueix la inspiració que trobem a l'Apologia. L'adopció d'aquest diàleg, i Metgen és el primer receptor a tota Europa, que sapiguem, vol dir que els lectors de l'Usomni trobaran per primera vegada en la història de les lletres catalanes, el 1399, un text on es discuteixen qüestions essencials de l'existència humana amb llibertat. Així, la immortalitat de l'ànima, que vol dir la discussió entre la fe transcendent i la ciència natural que professava Metge. O bé l'amor, que vol dir el debat entre el sentiment i la literatura que el representa, d'una banda, i de l'altra, la norma moral que podia condemnar alhora la passió i la poesia clàssica. Potser val la pena recordar que Francesco Petrarca, al final del Secretum, acaba afirmant «Sed desiderium frenare non valeo». No sóc, però, capaç de frenar el meu desig. Volem dir la passió amorosa i sobretot la intel·lectual, incloent-hi el desig de posteritat. Aquest és el conflicte entre la vida imaginada i la vida viscuda, el Secretum guardat en el llibre. El nostre Bernat, que en els primers llibres de l'Usomni ha acabat acceptant a contracor la certesa de la immortalitat, quan es refereix al seu amor, sentit però en adulteri, no s'està de confessar al final. Amb aquesta opinió vull morir. En aquest diàleg, Metge va tenir l'encert d'introduir les figures mitològiques d'Orfeu, que representa l'amor literari, i de Tiresies, que representa la visió del moralista, inspirant-se en les metamorfosis d'Ovidi, en l'Inferno de Dante, molt ben llegit al costat del cant sisè de l'Eneida i l'Hèrcules Furens, que és una de les tragèdies de Sèneca. Seguia escrivint, doncs, el 1399, amb un peu en els clàssics escolars i un altre en la literatura romànica més actual, però havent passat per Petrarca. Cercar traces d'humanisme professional en el debat en vulgar de l'Usomni és, com diria Metge, llaurant l'arena. Una infructuosa qüestió acadèmica, potser una enutjosa qüestió acadèmica. Però reconèixer-hi el nervi i l'agudesa intel·lectual d'un magnífic escriptor molt ben informat és tanmateix necessari. A l'Usomni trobem un diàleg que aprofita arguments de les qüestions tusculanes de Ciceró i peces de les familiars de Petrarca i el De Claris Muliaribus de Boccaccio, per exemple. Però, sobretot, hi trobem un diàleg sense didactisme, sense ombra de moral doctrinària, precisament perquè és un diàleg teixit amb quatre veus i representat en una escena. El lector, l'espectador, n'haurà de treure la conclusió. Metge arriba a aquesta maduresa literària havent entès Petrarca i amb el cultiu d'una prosa llatinitzant, fins ara només estudiada per en Fos Part el 1923. Em voldria llegir una mostra de l'inici de l'Apologia. No sabia que hi hauria un rapsoda abans. Aquest fragment diu: en prosa clara, complexa, harmoniosa i variada. Estan en mi l'altre jorn. Amb gran repòs i tranquil·lant de la pensa en lo meu diversori, en lo qual acostuma estar quan desitgessa bé acompanyat. No pas dels homes que avui viuen, car pocs d'ells saben acompanyar, mas dels morts, qui els han sobrepujats en virtut, ciència, gran indústria i alt enginy, i ja més no desemparen aquells qui volen amb ells conversar,
ni els deneguen us de fruits de les grans heretats que els han deixades, reprèn la principal, estant amb mi l'altre jorn, venc un gran amic meu, apellat Ramon, hom no molt fundat en ciència, mas de bon enginy, he de covinent memòria. Lo seu cognom vull salar per causa. He après que hagué tocat algunes vegades la porta del meu diversori, car jo no li volia obrir perquè no em torbàs. Conegui, en la continuïtat que feia de tocar, que cuitat era. He obrir-li la porta. I comença el diàleg. No cal dir que els morts d'aquest passatge són els clàssics que li fan companyia, amb la seva gran herència, i que metge ha après a conversar-hi gràcies a l'exemple de Petrarca en lo meu diversori. Això és, la meva posada, diu amb un cultisme poc corrent com tranquil·lant, que crec que està documentat a l'Alcover Moll al segle XVII. Fa goig observar com l'autor alterna tres models d'oració en un sol període. La primera, complexa, amb un llarg incís. La segona, lapidària, lo seu cognom vull salar per causa. La tercera, entretallada. Aquesta perícia, si m'és permesa una nota elegíaca, la retrobaríem en la prosa de Lluís Nicolau d'Olbert, Marçal Olivà, Ramon de Badal o Jordi Rubió i Balaguer, o en la prosa del mirador de Just Cabot, que de vegades penso que és una reencarnació de Bernat Metge. Una prosa, com ja he dit, clara i complexa alhora, detallada amb harmonia o contundent quan convé. És de tota justícia, doncs, que avui l'Institut d'Estudis Catalans commemori Bernat Metge, l'home que llegia en llatí, català, aragonès, francès, italià i occità, i sobretot sabia gramàtica. L'home que mereix encara un estudi modern de la seva prosa catalana al costat de les cartes llatines dels millors secretaris de la Cancelleria, que també coneix Jaume Riera. L'home que havia après a dialogar amb els textos de la tradició, començant pels clàssics. Per tant, un home de lletres. Moltes gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies al professor Lluís Cabré per aquesta anàlisi, descripció i anàlisi de la vida i de l'obra de Bernat Metge, un retrat intel·lectual magnífic, i també per haver-lo vinculat a l'univers de la seva època i en els darrers paràgrafs amb la prosa dels nostres clàssics contemporanis. Ara sentirem a la professora Lola Badia, de la Universitat de Barcelona, catedràtica de Filologia Medieval, que ens parlarà de la Fundació Bernat Metge i de les publicacions de la Fundació. Lola, no? Sí, més molt o bé, menys. Doncs tens la paraula. El paper es titula entre, jo l'havia titulat així, entre en Bernat Metge i la Bernat Metge. Apunts sobre la recepció de l'autor de l'Usomni. Les obres de Bernat Metge no van arribar a la impremta fins l'any 1889. D'altra banda, els testimonis directes i indirectes de la recepció antiga del nostre autor comencen el 1399 i acaben el segle següent. Martí de Riquer insistia l'any 1959 en el paper decisiu d'una carta del 28 d'abril de 1399 per a la rehabilitació de Metge com a secretari reial després de la crisi dinàstica dels anys 1396-1397. És l'esment més reculat que tenim de l'Usomni. Un indici de la valoració que els lectors del 15 feien de Metge és la companyia que els copistes van trobar per a l'Usomni en tres còdecs miscel·lanis que l'han transmès. Si consta que se'l copiava al costat de textos doctrinals de Llull, algú altre l'associava amb la literatura que fabula sobre el més enllà. El repàs dels inventaris de biblioteques amb obres de Metge assenyala possessors cultes relacionats amb l'elit cortesana, un notari, un donzell, un noble, un funcionari, però també hi ha obres en mans d'artesans, per exemple, un que fabricava esperons. Les dades permeten de creure que es va atribuir una certa autoritat a la prosa de Metge i que se'n valoraven els coneixements literaris i els dots de bon traductor.
L'obra de metge més coneguda és la seva versió de la Griselda, però Joanot Martorell també manlleva l'inici del llibre quart de l'Usomni en el capítol 298 del Tirant i en el capítol 309 reprèn un catàleg petrarquesc de dones il·lustres pres també de l'Usomni. Ferran Valentí, el traductor de les paradoxes de Ciceró, en el pròleg justificatiu que va escriure a la seva obra entorn de 1450, veu en Bernat Metge i en Ramon Llull els dos grans puntals de les lletres catalanes. Bernat Metge, per a Ferran Valentí, representa tot un programa literari en tant que traductor de Ciceró i imitador de Boccaccio. I s'acaba la recepció antiga. A partir de 1450, Metge passa a l'oblit. L'associació de Bernat Metge amb el classicisme, l'humanisme i el renaixement era del tot impossible abans de l'any 1889, quan Antoni Rubió i Lluch va pronunciar el seu discurs d'entrada a la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona titulat «El renacimiento clásico en la literatura catalana». I el mateix any, Josep Miquel Guàrdia va fer accessible a través de la impremta el text de l'Usomni, acompanyat d'una traducció al francès, i que el va posar en circulació. Josep Miquel Guàrdia era un metge, filòsof i erudit menorquí establert a França, que havia tingut l'oportunitat de treballar sobre el manuscrit espanyol 305 de la Nacional de París, que conté una còpia quasi completa de l'obra cabdal de Metge. La fascinació que va exercir la recuperació del text de l'Usomni no s'explicaria sense la reivindicació de la dimensió clàssica del passat cultural de Catalunya que Rubió i Lluch havia defensat calorosament en el seu Renacimiento Clásico. Amb la retòrica vuitcentista pròpia del moment, Rubió proclama la presència augusta de Roma en les lletres catalanes antigues i enumera una colla de símptomes de classicisme des dels temps de Jaume I fins als d'Alfons el Magnànim, entre els quals té un lloc d'honor l'elogi de l'Acròpoli d'Atenes de Pere el Cerimoniós. La sorpresa admirada dels primers lectors de l'Usomni va anar creixent al ritme de les successives edicions. La d'Antoni Bulbena és del 1891 i la de Ramon Miquel i Planes es va difondre a les Històries d'altre temps a partir del 1907. Lluís Nicolau d'Olbert va estudiar el cas de Metge i d'altres escriptors catalans que freqüentaven els clàssics als segles XIV i XV en dos treballs als Estudis Universitaris Catalans, Apunts sobre la influència italiana en la prosa catalana de l'any 1908 i del classicisme a Catalunya, notes al primer diàleg de Bernat Metge de l'any següent. L'any 1923, Josep Maria de Casacoberta va posar en marxa la col·lecció Els nostres clàssics des de la nounada editorial Barcino, amb una edició modernitzada de l'Usomni. Com és ben sabut, en els seus orígens, la col·lecció Els nostres clàssics estava concebuda com la sèrie d'alta divulgació de la literatura catalana antiga que havia d'educar els catalans en el coneixement i la justa valoració de la pròpia tradició cultural. Així doncs, als anys 20 del segle passat, l'Usomni era un valor cultural i literari establert. Hi van contribuir els documents per a l'estudi de la cultura catalana mitjaval que Antoni Rubió i Lluch va donar a conèixer entre els anys 1908 i 1921 i les 100 pàgines de la seva monografia sobre el regnat de Joan I, publicades també als Estudis Universitaris Catalans dels anys 1917-1918, que es titulava Joan I l'humanista i el primer període de l'humanisme català. La tria del mot humanista és una operació propagandística que s'explica en el context de la ideologia difosa pel noucentisme. Només cal recordar com des del seu glossari, Eugeni d'Ors, incitava els lectors de la Veu de Catalunya a perseguir els nabilis de Pantagruel i a fer-se càrrec de l'herència clàssica de l'humanisme, un bé que els pertanyia de dret. Humanisme era una paraula d'ordre, i ho veurem seguidament. El text de Rubió és ric de matisacions i precisions que desencoratgen de prendre el títol al peu de la lletra. Diu Rubió que només l'entorn d'Alfons el Magnànim a Nàpols, 1442-1458, mereix pròpiament el nom d'humanista. L'hel·lenisme de Joan I queda reduït a les seves justes dimensions, que són més aviat anecdòtiques. L'Usomni de Bernat Metge és una obra mestra de la traducció de Ciceró i Boccaccio. Bernat Metge i Antoni Canals són uns admiradors precoços de Petrarca i altres precisions.
D'altra banda, l'ús del terme humanisme per designar l'entorn cultural de metge i la seva pròpia obra no té cap ressò en la romanística que s'ocupa de l'ambient cultural de la Catalunya tardomedieval, ni en els treballs d'Arturo Farinelli, ni en els de Bernardo Sanvicenti, ni en els de Mario Casella, coetanis dels anys 20, d'això que estem dient. Els primers anys 30, a Catalunya va ser compatible teoritzar sobre l'humanisme català aplicat a les lletres clàssiques de metge i dur a terme aportacions de gran valor. Així, Martí de Riquer, alhora que redactava l'opuscle L'humanisme català, publicat per l'editorial Barcino el 34, descobria en el text de l'Usomni traces del secretum de Petrarca. Pere Boigues, a més, difonia en una nota dels Estudis Universitaris Catalans de l'any 31 l'únic fragment conegut de l'apologia de metge conservada al manuscrit espanyol 55 de la Nacional de França. L'humanisme català, de què parlaven Antoni Rubio i Lluch i el jove Martí de Riquer a les primeres dècades del segle passat, es pot resumir en els següents punts. La personalitat de Joan I, l'hel·lenisme absolutament únic a Europa del rei i de Juan Fernández d'Heredia, el classicisme llatí de la cort de Joan I, la presentació del rei com a humanista a través de l'Usomni, les traduccions dels clàssics italians del Trecento, les figures de Bernat Metge i d'Antoni Canals i, sobretot, la precocitat del moviment a Catalunya en relació a la resta de la península ibèrica. L'exhumació, l'estudi i la valoració de la circulació de llibres als temps dels darrers dos reis del Casal d'Aragó, de les traduccions i de la producció literària original, sobretot la de Bernat Metge, al tombant del segle XIX al XX, signifiquen la fundació de la història cultural i literària catalana moderna. Tanmateix, el discurs que acompanya els resultats de la recerca és fill del seu temps i en la mesura que utilitza arguments de magnificació i de propaganda d'allò que presenta, es palesa profundament influït pel discurs ideològic inicialment de la Renaixença i ja entrat al segle XX del noucentisme. Vist amb la distància dels anys, crida poderosament l'atenció la recurrència d'un conjunt de valors, classicisme, renaixement, humanisme, que hom associa amb tot allò que considera excel·lent, desitjable i socialment productiu en el terreny de la cultura d'un país que se sent cridat a guanyar-se un lloc entre les nacions europees. La Catalunya industrial i burgesa refundada d'ençà de la Renaixença i que s'estava dotant d'una ideologia pròpia d'autoafirmació política. A l'entorn de líders com Enric Prat de la Riba i Francesc Cambó, triomfa aquesta tríada de nocions politico-culturals que, a partir del valor axiomàtic d'allò clàssic i del classicisme, heretat de la tradició llatina, promou i desenvolupa els conceptes veïns de renaixement i d'humanisme. La bibliografia crítica de les darreres dècades, a partir dels estudis d'Eduard Valentí Fiol, fins als de Borja de Riquer, Carles Miralles, Jaume Pòrtoles i Josep Morgades, entre d'altres, ha explorat l'abast ideològic dels termes en qüestió i la funció vertebradora que van tenir en els programes culturals dels homes de la Renaixença, del modernisme i del noucentisme. Quan Antoni Rubio i Lluch parlava elogiosament del Renacimiento Clásico en les lletres catalanes medievals a finals del XIX, relacionava l'edat mitjana catalana amb el màxim valor cultural a l'abast segons el discurs historiogràfic vigent en aquell moment, soes, el retorn dels clàssics del segle XVI europeu preparat per la tasca dels humanistes, de Petrarca a Valla a Erasme. L'operació consistia en rescatar la literatura catalana d'una edat mitjana fosca, obscurantista i improductiva i submergir-la en l'univers lluminós del canvi radical que va imposar el Renaixement tal com l'entenien els historiadors de la cultura del XIX i en especial, pel que fa al Renaixement, Jacob Burckhardt. La precocitat del classicisme català en relació al castellà arrossega un potencial polític que no fa més que desenvolupar-se als primers anys del segle XX. Amb aquests plantejaments és del tot explicable que el Renacimiento Clásico del 89 esdevingui humanisme en la monografia de Rubió i Lluch sobre Joan I dels anys 1917-18. L'humanisme del segle XV designa una renovació de la metodologia filològica d'aproximació al llegat clàssic que va introduir canvis profunds en la cultura europea a través de l'adquisició d'un nou sentit crític i d'unes eines eficaces d'anàlisi textual. Els Studia Humanitatis, aliats amb la impremta, són dos dels trets de l'adveniment de l'edat moderna, juntament amb els descobriments geogràfics, la reforma protestant, l'afirmació literària de les llengües nacionals i l'establiment dels estats corresponents.
D'altra banda, d'ençà dels anys 70 del segle passat, els estudiosos de la cultura del 15 han anat explorant l'obra dels seguidors locals del Studi Humanitatis, precursors de Joan Lluís Vives. L'humanisme català, d'expressió llatina, de la segona meitat del 15, és ara un sector prou estudiat i valorat gràcies a les contribucions de llatinistes i hispanistes, com Brian Tate, que ha reivindicat la figura del cardenal Margarit, Maria Àngela Villalonga, que ha editat l'obra de Jeroni Pau, Jaume Torró, que ha fet conèixer Joan Serra, Joan Alsina, Alejandro Coroleu, entre d'altres. La clau de l'èxit de l'etiqueta humanisme català aplicada a la cort de Joan I com a conjunt i a l'obra en prosa de metge en particular s'explica precisament perquè hom potenciava a efectes propagandístics la polisèmia del terme humanisme, una polisèmia que avui tendim a desambiguar. En tant que anunci dels nous temps, del Renaixement, l'humanisme és una alba prometedora, capaç de generar emocions retòriques tan aconseguides com les que proclamava el glossari Urcià, que ja he esmentat més amunt. Però el terme humanisme també fa referència a un programa educatiu basat en el coneixement dels clàssics que va ser aplicat sistemàticament en diversos estats europeus, com la Gran Bretanya, Alemanya, França, Itàlia, fins ben entrada la segona meitat del segle XX. D'altra banda, l'humanisme evoca diverses i contraposades excepcions filosòfiques, aplicables a qualsevol plantejament interpretatiu de la realitat que posi l'home al centre de totes les preocupacions. Aquesta darrera formulació sempre necessita anar acompanyada d'alguna glossa perquè l'interès per l'home es pot entendre de maneres totalment incompatibles. Tot i ser constitutivament confusionària, però, la idea que l'humanisme fa referència a l'atenció a l'home, per exemple, en contraposició al teocentrisme propi de l'edat mitjana, ha estat aplicada universalment a la definició estàndard del Renaixement de les lletres i de les arts del XVI. Això no prima que el terme humanisme es caigui també, subspecie eternitatis, a posicions filosòfiques inspirades pel cristianisme, a actituds vitals compromeses amb els valors d'una moral social combativa o a la dedicació compartida a les velles lletres i a la militància patriòtica, entre moltes altres situacions igualment dignes d'admiració. Fer de Bernat Metge un humanisme i qualificar d'humanisme català el seu entorn cultural per als erudits medievalistes dels anys 20 i 30 del segle passat era una manera actual, moderna i políticament compromesa de dignificar el passat que estaven estudiant. Per als polítics pròpiament dits i per als seus agents culturals era una cosa completament diferent. L'humanisme de Bernat Metge esdevenia un ariet cultural per enderrocar el mur de la ignorància i construir una nova Catalunya amarada de tots els millors valors del classicisme. Jaume Pòrtoles anomena document d'intencions el butlletí de presentació de la Fundació Bernat Metge, de què ja s'ha parlat, promoguda pel mecenatge de Francesc Cambó. El text va aparèixer anònim a Barcelona el 1922, però sabem que és obra de Joan Estelric, el gestor i primer director de la Fundació. A la pàgina 1 del document llegim que, tal com ens ha ensenyat Antoni Rubió i Lluch, Catalunya, tot i que no va participar al Renaixement Europeu del XVI, en va viure una anticipació als temps de Joan I, en què floreixen les versions dels clàssics. Cito: la tasca, però, d'aquells abundosos traductors dels escriptors antics dels segles XIV i XV no arribà generalment a tenir valor humanístic. Tanco la citació. És interessant notar aquí que el terme humanístic s'usa en el sentit del studia humanitatis i respon objectivament a les valoracions de Rubió i Lluch, que, com hem vist, sempre havia estat molt precís i no gens ambigu en aquestes qüestions. Segueix en el butlletí la presentació de l'empresa. Se'n defineix la vocació formativa del públic lector català, a qui s'havien de donar textos originals correctes i depurats, sense parats crítics, embafosos, perquè necessitava, sobretot, bones traduccions que fessin accessibles els continguts del millor classicisme. A la pàgina 4 es justifica, cito, l'advocació a Bernat Metge perquè, torno a citar, va ser l'introductor, ja al primer Renaixement, de l'humanisme en les nostres lletres. Aquí, en canvi, el terme humanisme té un sentit completament diferent en el qual convergeixen la noció d'albada dels nous temps, de centralitat de l'interès per l'home i, sobretot, la noció de la funció educativa del coneixement dels clàssics, que serà un dels cavalls de batalla del discurs ideològic d'Estelric anys a venir. És prou sabut que el discurs d'Eugeni d'Ors s'abeurava profusament en fonts franceses. L'orientació nacionalista del grup polític de l'Acció Francesa era un punt de mira i també ho eren els escrits de Maurice Barrès i de Charles Morat.
Tant l'un com l'altre adoptaven el classicisme com a bandera, fins al punt de fer-ne el símbol d'una desitjada superioritat dels llatins sobre els germànics. Joan Estelric també s'emmirallava com ors en models polítics i culturals francesos. La tria de Bernat Metge per designar la benemèrita fundació que porta el seu nom és un calc de l'Associació Guillaume Budet, fundada el 1917, amb la finalitat de difondre la cultura antiga i les humanitats a l'empara de l'editorial Les Belles Lettres, que és la que publica encara avui la Collection des Universités de France, dita també Collection Budet, que és una sèrie de textos bilingües i anotats que posen els clàssics a l'abast del lector francès. Avui dia, la Budet té un catàleg extensíssim i continua exercint una funció mediadora entre l'erudició i el públic lector, gràcies precisament al que als seus orígens va ser un plantejament innovador, és a dir, combinar la presentació filològica dels textos amb traduccions franceses dotades de qualitat literària. La Fundació Bernat Metge ha sabut adaptar amb prou eficàcia el cas català al model de la Budet. L'única cosa que no lliga és el nom. Sens dubte hauria fet força més sentit el de Joan Lluís Vives, però Joan Estelric, o qui fos que va posar el nom de l'autor de l'Usomni a la Fundació de Francesc Cambó, coneixia les aportacions de Rubió i Lluc sobre l'humanisme precoç de Joan I i navegava amb una total desenvoltura entre les diferents accepcions del terme humanisme, com acabo de demostrar. Guillaume Budet va viure entre 1467 i 1540. Va ser notari i secretari de Francesc I de França, i en això s'assembla a Bernat Metge, però en res més, perquè també va exercir de curador de la Biblioteca Reial de Fontainebleau, d'editor de clàssics grecs i de promotor dels estudis filològics de les llengües clàssiques i de l'hebreu. Es deu a la seva iniciativa la fundació el 1530 del que avui és el Collège de France. L'edició de les seves obres, publicades a Basilea el 1557, ocupa 4 volums in folio. Els escrits occitano-catalans i catalans de Bernat Metge caben en un volum en octau de 280 pàgines, comptant-hi la introducció i les notes. Budet va ser un gran filòleg clàssic en una etapa fundacional d'aquesta disciplina, mentre que Metge era un hàbil escriptor i un lector atent, dotat d'una intel·ligència privilegiada. Cap al final dels anys 40 del segle passat, es reactiva l'interès per Bernat Metge, passat el trauma de la Guerra Civil. El 1946, Antoni Vilanova va publicar una edició de l'Usomni al Consejo Superior d'Investigaciones Científicas. L'any 1950, Martí de Riquer va posar en circulació el primer dels seus grans llibres sobre metge, les obres completes i selecció de lletres reials, que ocupava el volum 69 de la Biblioteca Selecta. Per primer cop, l'any 50, s'accedia al conjunt de l'obra del secretari de Joan I, la qual cosa permetia de donar una visió global de la figura del personatge, autor d'obres en vers i en prosa i redactor de cartes llatines, aragoneses i catalanes. L'aportació més conspícua al coneixement de la biografia de Metge és un article que es titula «Procés contra els consellers domèstics i curials de Joan I, entre ells Bernat Metge», editat per Marina Mitjà i aparegut al volum dels anys 1957-1958 del Boletín de la Real Acadèmia de Buenas Letras de Barcelona. Les actes del procés posen sobre la taula un extens desplegament d'abusos, traïcions, estafes i transgressions de tota mena, allevats a la camarilla que envoltava Joan I. La publicació d'aquestes actes va fer època. Les connotacions idíl·liques associades al classicisme humanista i renaixent com a model ideal de comportament entraven en crisi i s'obria camí la imatge d'un Bernat Metge aprofitat, murri i sospitosament deshonest. El gran encert del llibre fonamental que Martí de Riquer dedica a Metge l'any 1959, publicat a la Universitat de Barcelona, és la fusió entre les dades procedents de la documentació d'arxiu, dels documents de Rubió i de les actes del procés de Marina Mitjà i l'estudi literari i estilístic del conjunt de la producció de Metge en vers i en prosa. Riquer reconstrueix la biografia intel·lectual de Metge des dels anys en què va ser escrivà de la Cancelleria de la reina Leonor. Estudia la seva entrada al servei de Joan, quan era l'hereu de la corona, la seva implicació en la celebració del casament amb Violant de Bar, la seva actuació com a secretari del rei i de la reina a partir del 87, la seva anada a Avinyó com a ambaixador el 95. Les obres conservades de Metge es poden posar en relació amb aquestes etapes de la seva biografia, marcadament el llibre de Fortuna i Prudència i la Griselda.
Per inserir l'usomni en la circumstància històrica corresponent, Riquer explora la crisi dinàstica que esclata a la mort de Joan I i es decanta decididament per la funció política de l'obra capdalt de metge sense que això en rebaixi els mèrits literaris. Aquestes aportacions dels anys 40 i 50 del segle XX tornaven a introduir metge en els valors intel·lectuals d'interès acadèmic més enllà de la utilització política extrema que n'havien fet el bàndol perdedor de la Guerra Civil. I tot això en unes dècades en què la censura del règim franquista persistia en entrebancar i interferir les activitats culturals catalanes. Aquesta penosa circumstància, que es va perllongar amb alts i baixos fins a la transició monàrquico-democràtica del 79, explica que la consideració d'un metge humanista en un entorn marcat per un classicisme precoç hagi perviscut com un valuós record de temps millors en la producció historiogràfica i erudita d'estudiosos catalans poc o gens afins a les directrius del règim. Miquel Batllori, per exemple, i Eusebi Colomer, erudits de gran estatura, van parlar d'humanisme fins a les darreries del segle XX i entenien el terme amb un valor molt ampli, com un tombant en la història de les idees que, vers 1300, acabaria portant al Renaixement. El poder de l'antiga paraula d'ordre es va instal·lar també acríticament als manuals escolars dels anys 80 i 90 i darrerament prospera en publicacions electròniques en un entorn creixent de confusió. Quan el terme humanisme s'aplica a tort i a dret a tot allò que sigui català i dels segles XIV i XV, està clar que la paraula ja no vol dir absolutament res. Els estudis posteriors al 1959 s'han mogut a l'ombra de Riquer. Aquest és el cas de les aportacions de qui us parla, que va reunir Lola Badia en un volum publicat l'any 1988 els seus treballs sobre la formació i la crisi de l'humanisme català aplicat a metge, sobre el cultiu de l'ambigüitat en la prosa de l'usomni i sobre el festeig de Bernat amb l'epicureisme, tal com l'entenien els medievals. Aquest volum de Badia assenyala l'entrada de metge en la producció universitària de les darreres dècades del segle XX i dels inicis del següent. Els fruits més destacats d'aquesta producció són les dues edicions crítiques d'obres de metge aparegudes a la col·lecció Els nostres clàssics. La de l'Usomni, a cura de Stefano Cingolani, del 2006, replanteja l'anàlisi anecdòtica del text i es decanta pel manuscrit de l'Ateneu com a base, alhora que enriqueix el repertori de les fonts i posa en qüestió molts pressupòsits relatius a les implicacions polítiques de l'obra que tendeix a llegir des de les fonts clàssiques, sobretot Ciceró. L'edició del llibre Fortuna i Prudència, de Lluís Cabré, és del 2010 i és una reivindicació del valor literari d'aquesta obra de metge escrita el 1381. La reivindicació es basa en una edició crítica i un estudi de les fonts i dels procediments de recreació literària que fan de metge definitivament un escriptor medieval d'una rara qualitat. El llibre de Fortuna i Prudència, de Miquel Marco, un altre que també conté text d'estudi i que és publicat també l'any 11 a l'Acadèmia de Bones Lletres, mostra que el reconeixement dels mèrits d'aquesta obra és un nou valor adquirit que esmena la poca estima en què el tenia Martí de Riquer. Els estudis sobre la circulació de llibres francesos a la cort catalana a partir del casament de Joan I amb Violant de Bar, el 1380, han revelat una connexió directa amb la Biblioteca Reial Francesa, de la qual s'importaven novetats literàries que tradicionalment s'havien considerat procedents directament d'Itàlia. És el cas de la història del Valter i Griselda, que ens acaben d'explicar que metge es va inspirar en la traducció francesa de Philippe de Mézières, la traducció francesa que Philippe de Mézières havia fet del darrer conte del Decameró, posat en llatí per Petrarca. També procedeix de terres de França, concretament d'Avinyó, la importació de les fonts clàssiques que, a través de Petrarca, va fer possible el primer llibre de l'Usomni. Les traduccions de l'Usomni a l'italià, a l'anglès, a l'alemany, que han aparegut a cavall dels segles XX i XXI, amb introduccions i notes, s'afegeixen a les ja existents al francès i al castellà i assenyalen una expansió en la recepció de metge més enllà de les fronteres de Catalunya, de la qual és testimoni fefaent el llibre sobre Petrarca i metge publicat a Londres fa pocs mesos, de què es parlarà tot seguit. Molt bé, moltes gràcies a la professora Badia per aquest recorregut, aquest itinerari tan complex de reaccions davant de l'obra d'en metge, però no solament això, sinó l'humanisme des de l'època de Rubió i Lluch fins a l'actual.
passant per la que va fer Eduard Valentí Fiol, Joan Estelric i naturalment l'obra enorme d'en Martí de Riquer i altres que m'he deixat perquè no cal continuar comentant. Ara tenim com a darrera intervenció l'Alejandro Cololeu, que és ICREA a la Universitat de Barcelona, professor ICREA o recercador ICREA de la Universitat de Barcelona i que havia treballat al Warburg Institute de Londres i altres llocs i que, pel que veig, especialista en edicions i història de les edicions i de les publicacions. Ens parlarà d'un volum que apareixerà aviat que es diu 14th Century Classicism, sobre Petrarca i Bernat Benja. Endavant, moltes gràcies. Moltes gràcies. El llibre, de fet, ja va sortir ara a finals de l'any passat, i el teniu aquí al faristol. Senyor president, senyora presidenta, senyores i senyors, des de sempre els estudiosos del món clàssic han hagut de recórrer a la comparació. Els romans van comparar la seva cultura i les seves fites polítiques a les de Grècia. Virgili va imitar Homer i Plutarc, a les seves vides paral·leles, va equiparar les virtuts de César amb les d'Alexandre. Fins i tot, avui, els poquíssims estudiants de grec encara se'ls demana que comparin les estructures d'aquesta llengua amb les del llatí. I des de l'antiguitat, moltes cultures occidentals han avaluat el seu pensament, art o literatura, tot comparant-los amb els models de Grècia i Roma. Cap altre moviment històric no personifica aquest diàleg amb el món antic, aquesta comunicació amb els morts, si voleu, millor que l'humanisme renaixentista. Amb les armes de la filologia, els humanistes, amb Francesco Petrarca com a guia, van fer dels textos clàssics que anaven recuperant un paradigma gairebé absolut. La filologia fou entesa, però, no com un exercici retòric o com un joc literari, sinó amagant darrere seu tot un projecte, una norma ètico-pedagògica absoluta. Aquest projecte va acabar per determinar totes i cadascuna de les facetes de la vida intel·lectual del Renaixement, i va deixar empremtes en la cultura literària en llatí i en vulgar, en el món dels estudis bíblics, en el pensament polític, l'art, la filosofia i també la ciència, cosa que molt sovint s'oblida. Un dels primers a estudiar la cultura del Renaixement va ser l'historiador suís Jacob Burckhardt. En les seves investigacions va concebre el Renaixement com una nova creació, més que no pas com a una recuperació del món antic, i va relegar l'estudi dels patrons grecollatins a una posició de subordinació. L'essència dels fenòmens del Renaixement, va escriure el 1860, hauria estat la mateixa sense la recuperació dels autors clàssics. Aquesta actitud, arrelada en nocions romàntiques com ara originalitat o intencionalitat, va prevaler fins a l'arribada, a finals del segle XIX, d'una nova scholarship centrada en la transmissió de textos, imatges i idees. De fet, va ser un deixeble de Burckhardt, un historiador de l'art alemany anomenat Avi Bacho, qui va introduir aquesta visió nova del període renaixentista. Un cop enllestida la seva tesi doctoral sobre la presència de la mitologia clàssica a l'obra de Botticelli, Pago va escorcollar els arxius florentins rics en documentació sobre el cercle de Leonardo de Medici i es va plantejar una pregunta que pot semblar molt òbvia, però que no ho és tant. Com és que símbols originats en un context pagà, a l'antiguitat, van reaparèixer amb vitalitat renovada a la Florència del Renaixement? A partir d'aquí, va concebre tot un programa, la finalitat del qual era il·lustrar la manera en què una cultura és determinada per la memòria del passat. El paradigma que va escollir per fer-ho
va ser la influència de l'antiguitat clàssica en la civilització europea en tots els seus vessants i va classificar la seva biblioteca particular d'acord amb aquest criteri temàtic. El 1913, Baruch i el seu amic deixeble Fritz Sachsel van transformar la biblioteca en un institut de recerca amb seu a Hamburg. Amb la col·laboració d'erudits eminents, com ara Erwin Panofsky, la institució va esdevenir aviat un centre de prestigi per l'estudi de la tradició clàssica. Això és, les maneres diverses, com la cultura del món antic ha estat incorporada, interpretada o qüestionada en l'art i en la cultura occidental, i també, en cert sentit, la cultura islàmica, des de l'antiguitat tardana fins als nostres dies. Amb l'ascens del règim nazi, el 1933, l'Institut es va haver de traslladar a Londres, ara rebatejat amb el nom de Warburg Institute. 10 anys més tard, el 43, va passar a formar part de la Universitat de Londres, a la qual avui encara pertany. I el 1958, ja sota la direcció d'Ernst Gombrich, es va instal·lar en un casalot de 6 plantes al barri de Bloomsbury. Estem parlant, doncs, d'un centre de recerca amb una llarga història, una institució que ha agermanat la tradició d'estudis centreeuropea amb l'angloamericana, donant sempre un paper major a l'estudi del llegat clàssic. Un lloc de reunió d'investigadors i estudiants de tot el món, amb un arxiu iconogràfic de primer ordre, però sobretot amb una biblioteca única, on no hi és tot, però hi ha gairebé tot el que compta. Una biblioteca estructurada a partir de 4 conceptes fonamentals. Imatge, el primer pis, que seria la secció dedicada a l'art. Paraula, el segon pis, la secció de literatura. Pensament, el tercer pis, els llibres dedicats a la religió i a la filosofia. I, finalment, acció, el quart pis, que són o és la bibliografia relacionada amb la història, la política i la societat. Una biblioteca on s'han de pujar i baixar moltes escales. Com vaig sentir-li dir a una professora ara fa uns anys, si hom vol treballar sobre Ciceró al Barbur, es posarà certament en forma. Efectivament, a diferència d'altres biblioteques, on el corpus de l'orador romà figura en una sola secció, al Warburg Institute, les fonts i la bibliografia ciceronianes s'escampen per tot arreu. Els discursos i les cartes, els prestatges sobre política i societat, els escrits retòrics al segon pis i les obres filosòfiques a la secció de pensament. Els exemples d'aquesta ordenació singular són infinits. Mireu, si no, el cas de Francesc Eiximenis, ubicat no a la secció de lletres hispàniques medievals, sinó entre els llibres i articles sobre història i política. Costa una mica acostumar-se a aquesta classificació, però els guanys intel·lectuals que se'n desprenen paguen la pena. Com que, a més, tota la bibliografia secundària corresponent a un mateix tema o un mateix autor està relacionada, molt sovint el profit que hom en treu va molt més enllà del volum o separata que inicialment es buscava. Ja fa tants anys, Francisco Rico va anar al Barbur per estudiar la idea del microcosmos, que és l'emblema de la institució, en les lletres hispàniques. Després, Lola Badia va tenir una beca dedicada a investigar els coneixements mitològics de l'anònim autor de Curial e Güelfa. Per aquests dos camins hi vam anar a parar nosaltres, vull dir, Lluís Cabré i jo mateix. I 20 anys després de començar a pujar i baixar escales, vam tenir la sort de poder-hi presentar Bernat Metge en una jornada acadèmica celebrada al febrer de 2010, en la qual van participar estudiosos alemanys, anglesos i italians, a més dels catalans.
No ho hauríem pogut fer sense el suport de tres universitats, la de Barcelona, la de Girona i la Universitat Autònoma, a més de la Institució Catalana de Recerca i Estudis Avançats i, naturalment, sense l'acollida del World Book Institute. En preparar primer la trobada londinenca i després el llibre que avui presentem, vam pensar que no podíem introduir Bernat Metge sense el referent i la comparació amb els autors de l'antiguitat i, sobretot, amb el seu admirat Francesco Petrarca. Ens va semblar que totes dues iniciatives, el col·loqui i el llibre, ajudarien a entendre com, pels vols del 1400, els textos llatins, medievals o clàssics, i les novetats del Trecento italià, el producte del primer humanisme, es van estendre per la corona d'Aragó a través de les escrivanies. No hem volgut dedicar temps a la discussió d'etiquetes de sentit variable i a problemes difícils d'entendre en la comunitat d'estudiosos internacional. Hem preferit, en canvi, explicar qui era Bernat Metge i, sobretot, què va escriure i en quin context de cultura literària. Val a dir, descriure en lloc de discutir una qüestió acadèmica. El volum que ha sorgit del col·loqui celebrat ara fa 3 anys considera tant un públic que no ha llegit mai Bernat Metge, és a dir, el presenta a aquest nou lector acadèmic que voldríem atreure, com s'adreça als estudiosos del món medieval, oferint contribucions que porten novetats a la investigació. Una primera sèrie de treballs examina les relacions culturals entre la corona d'Aragó, França i Itàlia a les acaballes del segle XIV i començament de la centúria següent, amb atenció a la difusió dels escrits llatins de Petrarca en territori francès i en territori català. La Griseldis, l'Àfrica, el Secretum, el De Remedis i algunes cartes. Un segon bloc d'estudis tracta de Bernat Metge i mira d'oferir una visió ponderada del personatge, dibuixat com un escriptor singular, el primer europeu, segons Enrico Fenzi, a adonar-se que un discurs intel·lectual modern i elevat s'havia de fer amb el model de Petrarca. No puc acabar sense donar les gràcies a Jaume Riera, de l'Arxiu de la Corona d'Aragó, per la localització d'una selecció de cartes llatines de Metge. Donar les gràcies als col·laboradors del volum i, sobretot, a la professora Jill Cray, catedràtica d'Història de la Filosofia del Renaixement al World Book Institute, que tant ens ha ajudat al llarg dels anys i que va acollir amb entusiasme la idea d'organitzar a Londres una trobada sobre el classicisme de Bernat Metge. La professora Cray hagués volgut estar present en l'acte d'aquest vespre, però altres compromisos li ho han impedit. Tanmateix, ha tingut la gentilesa d'enviar-nos un text que hem repartit, un text en anglès, que és a la taula aquesta de l'entrada, i en llegiré uns fragments, uns passatges del text que ens ha enviat. I'm delighted that the volume 14th Century Classicism, Petrarch and Bernat Metge, officially published at the end of 2012, is being presented at this event to celebrate the 6th centenary of Metge's death. And I very much regret that I cannot be in Barcelona with my co-editors Lluís Cabré and Alejandro Curuleu to introduce this book to an audience for whom Metge is already a well-known figure. The World Book Institute and its library have a long and fruitful connection with Petrarch's studies and more generally with the cultural and intellectual history of the Italian Renaissance. Interest in the culture and literature of Catalonia, though less central, has by no means been absent. Most notably, the name of Ramon Llull
has been associated with the Warburg Institute through two seminal articles of Dane Francis Yates, which appear in the Journal of the Warburg and Kortel Institute in 1954 and 1960, and which she describes some 20 years later as the hardest task I have ever undertaken. Yates' articles were concerned primarily with Jules Art and therefore focus on his Latin logical writings rather than his Catalan novels and poetry. The later influence of his Latin works outside the Iberian Peninsula was the subject of an important monograph by one of Yates' disciples, Jocelyn Hilgarth, entitled Ramon Llull and Lullism in 14th Century France. The book was published in 1971 in the series Oxford Warburg Studies. In the Warburg Library, however, all aspects of Llull's multifaceted personality and writings, not just his art, are well represented. The earliest book on him to be acquired by Avi Vaho himself in 1909 was a German monograph on his relationship to Arabic philosophy. Some scattered works on Jules' life and writings entered the library in the period up to 1929, the year Warburg died. And when the Institute moved to London in 1933, books about Jules continued to be purchased sporadically. The real influx of Lulliana began in the 1950s, not coincidentally the time when Yates began to study him. Among the items acquired, no doubt to help him, to help with her research, was the monumental edition of his obras in 21 volumes, which was described in the Institute's annual report for 1958-59 as among the most important and expensive acquisitions of recent years. Since then, the library had steadily built up its collection of books by and about Llull, including a full run of the periodical Estudios Llullianos and its successor, Studia Llulliana. Moreover, in 2005, the great Llullian scholar Robert Pring Mill donated to the library all his books, not only on Llull, but also on medieval Catalan thought and literature. Humanism is another area for which the Warburg Institute and its library are noted. Although once again the Italian dimension is most prominent, the Iberian Peninsula is not neglected. The Cambridge Companion to Renaissance Humanism, initially published in 1996 and edited by me, appeared 2 years later in a Spanish version, Introducción al Humanismo Renacentista, expertly translated by Luis Cabré, and including a specially commissioned chapter, Humanismo en España, by Alejandro Curule. As for Catalan humanism, the Warburg Library acquired Martí de Riquer's L'Humanisme Català soon after its publication in 1934, and boasts a good collection of studies by Miquel Batllori and other specialists. In recent years, the library has significantly increased its holdings on Bernat Metge, benefiting from generous donations of books and offprints by the scholars who contributed to 14th century classicism. Both the colloquium and the volume, which is being presented today, have put the connection between the Warburg Institute and Catalunya on a much firmer footing than ever before. It is certainly my hope, and I'm sure that of my co-editors, that this association will not only continue, but grow and develop in the future. L'obra de Bernat Metge es mereixia un lloc al Warburg Institute. Abans,
no eren els prestatges i ara sí. Vet aquí l'objectiu que hem assolit tots plegats. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies al professor Coroleu per les explicacions que ens ha donat, detalls de com és el World Institute. Us puc assegurar que són fidelíssimes, perquè he pujat i baixat aquelles escales bastants cops, i és així. Està molt bé, mantens molt fort, com tu has dit molt bé, i també aquesta dèria que tenim a l'Institut de ser una acadèmia cosmopolita, on tots els idiomes són més que ben rebuts, són fins i tot conreats, no tant com el nostre, però gairebé. Dit això, de manera que la vicepresidenta de l'Institut, la professora Maria Àngela Vilallonga, faci la cloenda i faci una intervenció i clogui l'acte, que no acabarà amb ella, sinó que hi haurà una intervenció important, però després clourà l'acte, sí, que jo no dic res més. Moltíssimes gràcies. Maria Àngela, tens la paraula. Moltes gràcies, senyor president. Bé, i gràcies a tots els que sou aquí, als ponents que m'acompanyen a la taula i a tots els que sou presents, entre els quals molts autors del volum que acabem de presentar. És un plaer i és un honor acollir aquest vespre en aquesta casa aquesta commemoració del 6è centenari de la mort de Bernat Metge. Si som aquí és perquè la Generalitat de Catalunya va decidir que aquest any, entre les commemoracions oficials, hi podia haver la commemoració del 6è centenari de la mort de Bernat Metge. Les altres ja sabeu quines són, perquè són molt més vistoses que aquesta nostra. La de Salvador Espriu, la de les normes ortogràfiques, que és tan nostra o més nostra encara, Carmen Amaya, si no ho sabíeu, ara ho sabeu, i alguna altra encara. 5, en realitat. Bé, haver aconseguit que Bernat Metge sigui commemoració oficial de la Generalitat aquest any 2013 va ser tota una fita i va ser també gràcies a una persona que està a la comissió de commemoracions, que és César Grijalvo, que és un gran admirador de Bernat Metge. Ell llavors va pensar que l'Institut d'Estudis Catalans seria la institució idònia per fer de comissària d'aquesta commemoració i em va encarregar a mi, que, com a vicepresidenta, que fes aquest paper. A continuació, el que vaig fer va ser, com que el meu humanisme és el dels clàssics llatins, és el dels Studia Humanitatis, com ha explicat molt bé la professora Lola Badia, i no vaig voler prescindir d'aquells que són els veritables estudiosos de Bernat Metge, vaig trucar a la professora Lola Badia, que gentilíssimament em va acompanyar en una sèrie de dinars en una congregació religiosa que tenim davant de l'Institut per configurar tot allò que ha acabat sent aquesta commemoració, que va començar el dia 23 d'abril, aquí, a l'Institut d'Estudis Catalans, amb dos actes. D'una banda, vam inaugurar una petita exposició que podeu veure tots. Havíem pensat que potser la podíem anar a visitar, però, en fi, podeu fer-ho vosaltres mateixos. És a la planta baixa, just al claustre, a la dreta. Una petita exposició que porta aquest títol, Bernat Metge i els clàssics. Vam inaugurar-la aquest dia amb el senyor Francesc Guardans, director de la Fundació Bernat Metge, perquè la idea era aquesta, fer una commemoració en la qual Bernat Metge fos el protagonista, però no només el Bernat Metge escriptor del segle XIV, sinó també la Bernat Metge col·lecció de clàssics grecs i llatins del segle XX, i també els nostres clàssics, i per això teníem també com a col·laboradors a la Fundació Carulla, i amb ells vam inaugurar aquesta exposició, perquè els nostres clàssics, la col·lecció de clàssics catalans, va començar justament amb l'Usomni de Bernat Metge, i el que feia el pròleg de l'Usomni de Bernat Metge, casualment, perquè allò de l'atzar i la necessitat dels biòlegs es compleix sempre en les lletres també, el prologuista va ser Lluís Nicolau d'Olver, que és un dels nostres, més nostres, de l'Institut d'Estudis Catalans. És a dir, que tot confluïa, els fats van fer possible que l'Institut d'Estudis Catalans pogués fer tot això. No només vam inaugurar aquesta exposició, sinó que també vam fer una lectura pública de l'Usomni de Bernat Metge, en la qual van col·laborar molts dels que són aquí, la professora Badia, el professor Cabré i molts d'altres.
va haver-hi moltíssima gent. La veritat és que estem contents perquè no pensàvem que Bernat Metge llegit en el català del segle XIV tingués tant d'èxit. Pensàvem que hi hauria molta gent que escolliria la versió moderna de Bernat Metge, de l'Usomni, però no, tothom va llegir el català antic. La segona activitat, o tercera ja, és aquesta d'avui, que també vam pensar amb la professora Lola Badia. S'esqueia la circumstància que s'acabava de publicar aquest volum que acabem de presentar, que no s'havia presentat encara, i vam aprofitar l'oportunitat per fer aquesta sessió no només acadèmica amb les dues conferències o les dues ponències del professor Cabré i la professora Badia, sinó també per donar a conèixer al públic català aquesta connexió que finalment s'ha establert amb el Warburg Institut de Londres amb aquesta magnífica edició que no ha pogut presentar la professora Jill Cray, tot i que va ser invitada, però en circumstàncies d'un altre compromís que tenia li han impedit de ser avui aquí. Bé, això no s'acabarà pas encara, sinó que continuarà amb unes dues activitats més, una de les quals serà la lectura dramatitzada de l'Usomni que ja es va veure al Teatre Romea, organitzada per els amics dels clàssics de l'editorial Barcino, amb en Joan Pera que fa de Bernat Metge i en Buixaderes que fa de Tiresies, en fi, farem la representació altra vegada aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, al claustre, a baix, el dia 2 de juliol al vespre a les 8. Esteu tots convidats. I encara estem preparant una altra activitat, que és un itinerari literari, Maria Àngela Vilallonga, itinerari literari, sembla que són una sola cosa, també, doncs, un itinerari literari per la Barcelona de Bernat Metge, que estem en vies de preparació, amb la col·laboració, aquesta vegada també, de la Institució de les Lletres Catalanes. La seva directora avui no ha pogut ser aquí, però també ha enviat una representant de la institució. Tot això ho fem també en col·laboració amb la Real Acadèmia de Bones Lletres, que és representada aquí per la professora Lola Badia, no només com a catedràtica de la Universitat de Barcelona, també per la Societat Catalana d'Estudis Clàssics, que és bastament representada en aquesta taula, i també amb el Museu d'Història de la Ciutat, que col·laborarà i que està ben entusiasmat de poder fer aquest itinerari literari per la Barcelona de Bernat Metge, del qual ja us informarem en quin moment el donarem a conèixer o farem la inauguració. En principi no tenim previst res més, però us volia explicar breument, en què consisteix aquesta exposició que hem fet a baix. És a dir, no la farem guiada, però sí que us voldria dir el paper que té l'Institut en aquesta exposició, que em sembla que és fundacional pel que fa a tot això que hem parlat avui. L'any 1911 es va crear la secció filològica. El 7 ja s'havia creat l'Institut d'Estudis Catalans, Prat de la Riba, aquest projecte del qual parlava la professora Badia. En aquesta creació de la secció filològica l'any 1911 hi havia, a part de poetes il·lustres com Maragall o Carné, i Pompeu Fabra i mossèn Alcover, hi havia també un professor de llatí, un hel·lenista i un llatinista. És a dir, a la primera secció filològica les lletres clàssiques hi eren ben presents, en una gran proporció. Segalà i Clascà eren l'hel·lenista i el llatinista de la secció filològica. La presència d'ells dos va fer que s'iniciés una col·lecció de clàssics grecs i llatins que traduïen el català, el castellà i el portuguès a les tres llengües ibèriques. D'aquesta col·lecció en va aparèixer un volum, l'any 1912 ja, que era un volum de Corneli Nepos, que tenim a baix a l'exposició. Per aquí comença l'exposició, per l'acte fundacional de la secció filològica i aquest primer volum d'aquesta col·lecció, que és primer i darrer, no va tenir continuïtat, però hi havia aquesta intenció
de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans de crear una col·lecció de clàssics grecs i llatins. L'any 1913 es va publicar, també aquí a l'Institut, els himnes homèrics de Maragall, en aquella edició que tothom coneix, que es va reeditar l'any 1915. I aquest mateix 1915 va sortir Hero i Leandre, amb la traducció també al català, i al mateix temps s'inaugurava una altra col·lecció que era de clàssics bíblics. És a dir, Clascar va traduir el Gènesi. Per tant, s'introduïen l'altre gran pilar de la cultura occidental, no només les llengües clàssiques, sinó també els textos bíblics. L'any 17, mossèn Llorenç Riber va guanyar un premi de filologia de l'Institut d'Estudis Catalans i es va publicar els 4 llibres de les Geòrgiques de Virgili en traducció en vers de mossèn Llorenç Riber. I Nicolau Dolbert ja era membre de la secció filològica també aquell any. L'any 18 es publica el Càntic dels Càntics, també en traducció de Clascar. L'any següent, una traducció de la Germània de Tàcit. I a partir d'aquest moment ja no apareix pràcticament res més. S'inicia l'edició d'un diccionari llatí català que no va tenir continuïtat, que no va acabar produint-se, però aquesta penyora de les col·leccions de clàssics grecs i llatins i dels textos bíblics la van recollir la Francesc Cambó, del qual també parlava la professora Badia, creant la Fundació Bernametge i la Fundació Bíblica Catalana. Això l'any 22. Un fragment de l'acte fundacional ha llegit la professora Badia i en Lluís Cabré, em sembla, oi? Sí. O tots dos, oi que sí? Del 22, exactament. Bé, finalment, el 1924, Josep Maria Casacuberta, que era director de l'Oficina de Toponímia i Onomàstica de l'Institut d'Estudis Catalans, deixa de treballar a l'Institut i crea els nostres clàssics. És a dir, que jo penso que de l'Institut d'Estudis Catalans surten aquestes col·leccions de clàssics que donen aquesta educació noucentista que deia també la professora Lola Badia. I justament els nostres clàssics comença amb l'Usomni, com hem dit abans, amb aquest pròleg de Lluís Nicolau d'Olbert. Aquesta és la seqüència cronològica que hem volgut explicar en aquesta exposició i a més hi ha alguns textos sobre Bernat Metge que s'han publicat en revistes de l'Institut. Revistes de l'Institut com poden ser les Actes o Estudis Romànics o d'altres. És a dir, que alguns de vosaltres trobareu oberts els volums per articles vostres aquí baix a la sala de membres, que és on tenim l'exposició. Això és el que us volia explicar aquí, una mica com a justificant, que no calia, però que sí que hi hem estat treballant aquests dies, de per què l'Institut d'Estudis Catalans acollia aquesta commemoració de Bernat Metge. I volia acabar amb un text de Lluís Nicolau d'Olbert, justament, que va publicar a la Publicitat el dia 1 de febrer de 1925 i es titulava Per la cultura catalana, les edicions dels nostres clàssics. Ho llegeixo en manuscrit, tot i que hi ha una versió també mecanoscrita i després l'edició de la Publicitat, però tenia més a mà el text manuscrit, coses que passen a l'Institut d'Estudis Catalans. Diu, els nostres clàssics ha estat un nom discutit. Per bé que em sembla un joc inútil, no voldria pas contrastar a ningú el dret de perdre el temps de lo arrimar la sorra que diem la gent de platja. Fa de bon entendre que la crítica l'assa d'escatir coses abstruses per compensació ens enfosqueixi les clares. Els clàssics n'és molt de clar. Els nostres clàssics n'és igualment de clar. D'una claredat tan meridiana que, tret d'algun crític, tot el públic de Catalunya ho ha entès com entendrà a qui li parli àdhuc dels clàssics del romanticisme, que no és pas un dir paradoxal. Tothom que no fatxandegi entén que clàssic és sinònim de modèlic, que si diem els clàssics de l'escolàstica o els clàssics de l'economia liberal, referim la paraula clàssic al contingut, prescindint de l'expressió,
i que, d'altra part, si parlem dels clàssics de l'escultura barroca o dels clàssics de la literatura catalana, els nostres clàssics, prescindint del contingut, res més atenem que el mitjà d'expressió, la forma. De forma, formós, qualificació estètica que parla de proporció, claredat, elegància. Els nostres clàssics ha comprès tothom que són els vells models antics de la nostra llengua en vers i en prosa. En aquest ordre, no crec pas que ningú pugui arrabassar el ceptre a l'autor del Somni, amb el qual la nova col·lecció va encetar-se. Guardem-nos d'abominar un autor medieval per les seves idees medievals, quan és hora de valorar-lo només com a escriptor. No confonguem l'escriure pesadament amb l'escriure de coses pesades. No jutgem un artista per les seves idees ni un pensador pel seu estil. És propi dels infants d'emprar només que dos adjectius. Un amic meu caríssim va fer-me retret com si a mi es degués una mena d'inflació de la valor Bernat Metge. En l'ordre literari sí he contribuït a la coneixença i a l'estima de l'astut secretari de Joan I i de Martí, sense fer-me'n un mèrit. En seré molt complegut, perquè més conec de la vella literatura catalana i més cert estic que ell hi té el lloc de prosista màxim. Ara, en l'ordre personal, no he amagat pas un sol dels defectes de Bernat Metge, ni mai no m'he fet cap escrúpol de publicar detalls que li poden ser poc favorables. I en l'ordre filosòfic vaig a ser jo precisament qui revelà els seus plagis. No continuo per aquí, però acabo amb el final de l'article. Els volums dels nostres clàssics, d'un format embutxacable, d'una tipografia neta, relligats amb elegància, il·lustrats amb miniatures d'època, les quals es poden veure en l'àlbum d'en Casa Coberta a baix a l'exposició, i tanco el parèntesi, i contenint les joies de la nostra literatura, seran una petita col·lecció que haurà realitzat el miracle de popularitzar obres fins avui amortitzades en mans d'erudits i bibliòfils. Dos avantatges sobre tots els altres n'esperem: depurar la nostra llengua i difondre la coneixença, que vol dir l'amor de la nostra cultura. Res més puc afegir a les paraules de Nicolau d'Olbes, per tant callo i dono la paraula a Bernat Metge, que ens transmetrà el nostre rapsode Francesc Ten. I amb això donarem per finalitzat aquest acte i donant-vos les gràcies a tots vosaltres. Del llibre tercer. Fembra és animal imperfet, de passions diverses, desplaents, no amant altra cosa sinó son propi cos i delits. I si els homes la miraven així com deurien, pos haguessin fet so que a generació humana pertany, així li fugirien com a la mort. No és animal en el món menys net que fembres. Si entens que no et diga ver, pren-te'n esment en llurs necessitats o malalties, no solament a totes comunes, mas particulars, les quals serien vergonyoses a exprimir. I no hauràs poc fet que ho conegues, car elles saben bé salar llurs secrets. Elles, coneixent llurs defalliments, volen que hom pens que elles hagen moltes coses que natura no els ha donat. I per haver especialment la carn lluent i clara, pinten-se amb innumerables ungüents i colors. I per tal que mills ne puixen venir a la fi que desitgen, aprenen d'estilar, de fer untaments, de conèixer herbes i saber llurs virtut, i propietat de les figues seques, del vermell de l'ou, del pa fresc de pura farina pastat, de les faves seques i de llur aigua, de la sang i sagí de diverses animals i de la llet de la somera. Llurs cambres i altres llocs secrets trobaràs plens de fornells, d'alambics, d'ampolles, de capses i d'altres vaixells peregrins plens de les confeccions que amb gran estudi hauran aparellades a llur pintar amb ajuda de molts. I desitjant elles que llurs cabells negres siguin semblants a fil d'aur, moltes vegades amb sofre, sovint amb aigües, sabons i lleixius de diverses cendres, especialment de mares de vin grec i de ginesta, i a vegades amb sagí de serp i de guatlla i amb l'orraig del sol, converteixen aquells en la color que desitgen. Puix
Fan-los caure a vegades per lo mig de l'esquena, és sovint escampats per los muscles i a vegades redortats en lo cap, és segons que els és vijares camills, és segons que els és vijares camills los estiga. E han en gran e cordial privadesa algunes fambretes que els fan escorxaments, els pelen les celles i lo front, los raan amb vidre subtil les galtes i lo coll, llevant-ne certs pèls qui a llur parer i estan mal i los fan diverses maneres de pelador. Quan bé seran arreades i debuixades, si algú les mirava les mamelles, les quals elles desitgen per tothom a ser mirades, car per això les traen de fora amaguent les corrents, volen donar a entendre que no han plaer com les veja. És tot el contrari, que ara apenas les hauran cobertes, les tornaran a descobrir i mostrar com pus deshonestament purant per tal que hom les tenga per velles i els vagi bestiant detrás. Llibre quart. Si bé haguessis considerat aquests vicis quan regnen en los homes, per ventura no hagueres parlat tan llarg de dones. Qui podria parlar suficientment de l'avarícia d'aquells, inconstància o presumpció? Poques coses són que no feessin bui per diners, llogrejar, llagotejar, fer mals contractes, espiar a altres, matar, enganar, difamar, testificar falsament, robar, acusar, mentir, palallar, emparar mals homes i plets injusts, descarregar amb llur enginys dones i donzelles i lliurar-les a altres, sien de so testimonis. No pot hom res tenir en ells. Ara seran d'una intenció a des d'altra. Quan s'agitaran al llit, vos prometran una cosa i quan s'allevaran no hi haurà res fet. Sense tota vergonya, negaran so que dit i jurant haurat. Per poc que hagen, solament que puixen passar temps sense gran treball, no volen res fer, ni mostrar llurs fills ciència o art amb què puixen viure. Ens gloriegen que aquells vagin bé arreats, brodats i encavalcats. Dit has, encara més, que les dones són perleres i ratlladores, i has fet a gran festa de la ciència divinalment en elles infusa. Verament, a Montjuï, a gran tort, les acuses. Lo parlar i ratllar dels homes és abominable a Déu, és desplacent i intolerable a tota persona, és fort, temnós a molts. La major part d'ells és bèstia de prat. I cascú cuida ser altre Salomó en saviesa, i altre Tuli en eloqüència. Si hom parla d'alguna matèria subtil d'anar en ells, diran que moltes vegades l'han disputada a pòmens de gran ciència, i que han de bons llibres d'aquella matèria tractants. Si hom parla amb ells de fet d'armes, diran que Aníbal i Alexandre foren assats bons cavallers. Mas que de tan bons no trobaria qui bé los cercava, volent-ho dir de si mateix. Si hom parla d'alguns grans fets, diran que han vist, oït, cercat, ell est, tant com hom vivent. I ja mai no isqueren del niu ni sabrien ajustar tres llimons en un bací de barber. Iran per les places, per los cantons jutjants, iran per les places i per los cantons jutjant les gens, escarnins i gitans verí per llur boques. Demanaran regiments de viles i de ciutats, i no saben regir si mateix i llurs cases. Si plou o fa vent, o fred, o calor, diràs que són estornells de carabassa. Si van a l'església, escarniran l'oprevera si triga molt en dir la missa. L'osermonador, si no els diu l'osermó o preïc en tres paraules, i los altres homes, si no van arreats segons lo temps. I les dones honestes, si no seran tan orades com ells volrien, jutjants aquelles d'hipocresia. Quan l'ofici divinal se celebra, parlaran de barateries i de viltats, riuran i no sabran de què, torbaran les circumstàncies, guardaran les dones impúdicament i no eixiran de l'església mentre elles hi seran. Mas pus que elles nacien eixides, diràs que són excomunicats. No hi romandrien per res, ni hi tornarien, tro que elles hi són.
que han de poder de donar-los absolució és suspendre'ls de l'entredit. Quan van per les carreres, s'acuiden trencar l'ocoll, gordant per les finestres, so que sovint los és impossible aconseguir. Puis penar s'han de moltes dones, que ja mai n'hauran parlat amb ells, ni els coneixeran. I finalment, mentiran, sense tota vergonya, molt més que no parlaran, i jurant, diran ésser en fet coses que en ull temps foren imaginades. Disertament e colorada, a Montjuï es respost a tot so que jo havia dit de fembres. La veritat, però, no és mudada, car una mateixa és, i si volies confessar so que en dicta la tua consciència, atorgaries ésser ver tot so que t'he dit de sus. Lleixa d'aquí avant, amor de fembres, fuig a tot lloc i a ben entesa de parlar i perseverar amb aquelles, i esquiva-les com a llamp. Sobirana oradura, és encalçar la cosa que, aconseguida, dona la mort. Per fembre morí Nebot, Samsó ne pro ne fou pres i lligat, Josep encarcerat, Isboset mort, Salomó apòstata, David homicida. A què perd temps en això? Converteix, doncs, la tua amor d'aquí avant en servei de Déu i continuat estudi, i no t'avellesca negociar ni servir senyor terrenal. Trenca el pont per on ets, passat, en manera que no et sia possible retornar. No et girs detrás, així com Orfeu. He pus en la tempestuosa mar has viscut, fer ton poder que moires en segur i tranquil aport. Dient Tiresies aquestes paraules, los falcons, estors i cans de sus dits començaren a cridar i odolar fort agrament. I jo, despertem fort, trist i desconsolat, he destituït tro al matí següent de la virtut dels propis membres, així com si el meu esperit los hagués desemparats. Molt bé, amb això es clou l'acte d'homenatge al nostre gran clàssic. Això és tot, i bona nit a tothom, o bon vespre.